multiplicitat de pantalles, personalització de l'experiència del consum, aparició de nous actors en el joc. El canvi del paradigma de l'audiovisual ja està en marxa. Vivim immersos en una profunda transformació que està afectant de fons la forma en com consumim els continguts. Avui hem vingut al Miniput per parlar amb els professionals del sector d'avui i de demà per poder saber més sobre aquest futur audiovisual. A veure, jo no sóc un guru de la televisió, quasi sempre m'he equivocat a la meva vida. És a dir, que em costa molt aventurar-me a saber com serà. És a dir, si algú ens hagués dit fa 5 anys com tenim el panorama avui dia, no l'haguéssim cregut. Per tant, és molt difícil saber com serà d'aquí 5 anys. Què ens ha passat? Això és cert. És que en menys de probablement 1 o 2 anys hem passat a tenir 2.200.000 abonats a televisió de pagament a Catalunya. Per tant, de cop, ens ha canviat el consum. La gent jove no mira la televisió de forma síncrona, per tant, quasi la televisió, són productes televisius els que consumeixen, però no la televisió que es passa en aquell moment. Per tant, com serà la distribució en el futur i com serà el consum? Superfraccionat, molt fraccionat, on les cadenes de televisió estàndards faran un programa destinat bàsicament a gent gran o a tenir interfícies molt atractives perquè la gent ho miri de forma síncrona i la gent se la baixi o se la miri quan li agradi i aconseguir fer programes sobretot en l'àmbit de la ficció, que siguin el més universals possibles. Nosaltres, igual que Polseres Vermelles, Merlí, Nit i Dia han sigut 3 productes que s'han venut internacionalment, ara estem veient com produccions daneses com Borgen o islandeses com Trapped les mirem aquí. Doncs és possible que en televisions de no gran pressupost puguem fer productes d'ampli recorregut. I perquè és on hi haurà les possibilitats, però jo trobo que de forma àrida i difícil, és a dir, crec que venen anys molt complicats, on s'estan fent aliances enormes per part de grans monstres de la comunicació i per tant que cada vegada costarà més el que ens semblava aquests últims anys que qualsevol amb una càmera petita i un ordinador a casa seva podia fer un producte. Serà difícil. Parlar de televisió i futur sempre és molt arriscat perquè en televisió l'única cosa que funciona són els profetes del passat. Són aquells que et diuen això ja ho deia, això funcionaria o això no funcionaria, ja t'ho deia jo, no? Per tant, és com molt difícil preveure el futur perquè és tan canviant, és tan difícil de preveure. Què passarà ara? Les plataformes, Netflix, HBO, ara s'apunta CBS, Sky, tindrem 20 plataformes, quin espai quedarà per la televisió en obert? Totes aquestes incògnites, la veritat és que és com molt difícil de dir jo tinc la resposta i et sé dir què és el que passarà. No ho sé, la veritat és que l'únic que sé, et sé dir del futur, és que és el que sé llegir del present. I el que sé llegir del present és que la televisió, estem a l'era de la televisió o a l'era de la hipertelevisió, que la televisió la consumim amb diferents mitjans, amb diferents suports, amb diferents aparells i que estem molt més connectats a la televisió i som molt més dependents de la televisió ara del que ho érem fa 5 anys. Per tant, d'aquí 5 anys jo intueixo que a la televisió encara estarem més connectats, veurem més televisió en diferents suports, en diferents canals que probablement fan dubtar sobre la paraula televisió. Això és televisió? Sí, és televisió. Estem en plena expansió de la ficció, no de la ficció de proximitat, sinó de la ficció molt universal, i crec que no sobreviuran totes les plataformes. És a dir, en aquest moment, clar, si de cop teníem Movistar, teníem Netflix i de cop ara tenim Sky, Amazon, HBO, etc. Crec que no sobreviuran totes, però sí que produirà que una bona part del talent que hi ha en aquest país, sí que n'hi ha molt, vagi a produir producte de ficció. Ja s'està fent. De fet, Movistar està produint una sèrie d'altíssim pressupost cada mes, ara ha fet la Zona, estrenarà La Plaga abans de final d'any, i Televisió Espanyola, Antena 3 estan fent ficcions d'alt nivell. Aquí és on ens costarà més a cadenes com la nostra poder competir, perquè el nostre nivell d'inversió en ficció serà molt difícil. Nosaltres ens haurem de reinventar per productes que connectin amb la societat
amb un altre tipus d'estil, no? Amb un altre tipus de producte. El futur jo crec que ve determinat perquè cada vegada és més fàcil accedir als continguts, perquè cada vegada és més fàcil accedir als canals i perquè cada vegada tenim més plataformes, més pantalles al nostre voltant. Per tant, jo crec que hi ha una sèrie de continguts que nosaltres consumirem i consumirem cada vegada més de manera no lineal, que són les sèries, són les pel·lícules, són determinats tipus de continguts, i el territori de la televisió tradicional quedarà molt més vinculat al directe. Nosaltres necessitem estar connectats amb les coses que passen, nosaltres necessitem estar connectats amb programes que es fan al voltant de les coses que passen, de l'actualitat política, de l'actualitat social, de l'actualitat esportiva, i això continuarà sent el gran territori de la televisió en obert. Ho hem vist ara en la revolució que s'ha viscut a Catalunya aquests últims mesos, on hem vist com la televisió tradicional guanyava la batalla, no només a les altres pantalles, sinó també a altres formes de cultura. La gent no llegia, la gent no anava al teatre, la gent estava només connectada a la televisió, i per això TV3 i La Sexta han fet les millors audiències dels últims 10 anys. Aquesta que crec que ja ha canviat. Ja ha canviat. És a dir, hi ha un munt de gent de determinades generacions que no consumeixen televisió, que sí consumeixen producte de televisió, però que no consumeixen televisió quan l'estem emetent. Per tant, el que ens obligarà sobretot a repensar és l'àmbit publicitari. És no on s'emet ni com es consumeix, sinó com es quantifica l'audiència i com es quantifica la publicitat si està inclosa en aquest producte. Buscar noves fórmules d'emplaçament de producte, de buscar manera de quantificar el consum transmèdia i el consum online, i buscar... O sigui, crec que la dificultat més gran la tenen les empreses publicitàries i les cadenes que emeten publicitat. L'experiència de consum el que s'ha multiplicat i s'ha diversificat. Abans teníem l'experiència de... La gent eren couch potatoes, eren gent que se sentava allà al sofà i que llencin coses, i després cada vegada més la manera més intel·ligent d'arribar als continguts doncs fa que tu tinguis una actitud molt més proactiva i que siguis més, que recerquis una mica més això. I això el que ha canviat és que tu ho pots fer des del mòbil, ho pots fer des de l'ordinador, ho pots fer des de la tablet, però ho pots fer també des de la televisió, de l'Smart TV, que crec que és el que marca una mica aquest futur. Llavors jo crec que el que fa aquesta amplitud d'oferta que nosaltres tenim és que el couch potato i la persona activa, l'escarxofat i el proactiu, jo crec que coexisteixen i poden ser la mateixa persona. Jo crec que en alguns moments jo vull tirar-me al sofà i veure ja què fan a la televisió, jo no vull tenir res a veure amb gestionar l'oci que passa davant meu, perquè és el que vull, i en altres moments jo vull ser molt selectiu, jo vull ser molt interactiu amb les coses que passen. No, clar que no, d'interactivitat hi ha poquíssima. També és veritat que hi ha molta fal·làcia sobre la interactivitat, és a dir, quan algú li plantegen que la interactivitat és poder triar la càmera d'una carrera de motos, és que jo no vull triar la càmera d'una carrera de motos, vull que hi hagi un realitzador superbo que em faci la millor realització del món, o vull veure la Super Bowl o la final de la Champions feta superben feta i superben realitzada i que em col·loquin allà, no vull triar jo la càmera. Ara, sí que és veritat que podem participar molt més perquè ara estem consumint amb una tablet o un telèfon a la mà, llavors això canviarà, però no sé com, és a dir, però crec que hi ha molta fal·làcia també, és a dir, hi ha moltes coses de les que veiem avui dia, de finals interactius, amb diverses possibilitats, tot això, que al final dius, bueno, és que què més dona, no? Ja m'està bé veure com a consumidor passiu una bona ficció, no necessito jo triar al final, no? Si m'ho fan bé, que em sorprenguin, no? Jo crec, personalment, crec que això ha estat una intencionalitat, ha baixat, ara sembla que torna a haver-hi alguns experiments, però són més experiments per ser-hi en l'àmbit de les xarxes socials que perquè realment tinguin un gran èxit, els que jo he vist últimament. No, perquè imagina't, abans la interactivitat pensava només en una pantalla, és que ara la interactivitat pot pensar en 2 i 3 pantalles, és que ja som interactius fins i tot a aquest nivell. Per tant, jo crec que la interactivitat, el que sí que és un objectiu probablement molt difícil és plantejar-te el tu com a emissor.
Jo vull, que és el que ens plantejàvem nosaltres, jo que sé, fa 15 anys a la televisió, dir, ostres, fem un programa i volem que sigui interactiu. Això, jo crec que la interactivitat la gent l'estableix ells per mètodes sense necessitat del teu permís o de la teva canalització. El que sí que és veritat és que ja en aquests moments la tecnologia ens obre, o les noves tecnologies ens obren fórmules que fins a un cert punt no estàvem acostumats o no havíem ni pensat abans. Per exemple, en el Miniput aquest any es passa una pel·lícula en la qual, a través d'una aplicació amb el telèfon mòbil, tu estàs relacionant amb la pel·lícula i estàs intervenint en la pel·lícula. Clar, això és una interactivitat que realment funciona, que realment és una interactivitat en la qual no és només que tu opines o que tu parles, sinó que també intervens en l'acció i en la manera com tu la perceps. En el cas dels mitjans públics, no ho sé, en el cas de TV3 és complicat perquè necessita un producte molt globalitzat i la nostra manera d'arribar a l'espectador és amb la proximitat, amb eines de proximitat, en la informació, en la connexió amb l'espectador, amb productes de proximitat. No sé, crec que s'haurà de... Nosaltres tenim una obligació, que és, a més, potenciar la indústria com a cadena, i per tant el que necessitem és tenir eines perquè la indústria a Catalunya tingui, com ha tingut fins ara, a TV3 com el nòdul sobre el qual pivota una bona part de la producció. O sigui, de fet, si fixes ara, els productes de més audiència que té TV3, d'acord que tenim ara Merlí, que està funcionant superbé, i en el passat hem fet ficcions d'altíssim nivell, però està en els serveis informatius, en la connexió amb la informació, en l'humor polític, en programes que connecten amb l'espectador d'una manera diferent. Sempre hi haurà algú que tindrà més recursos que tu per tenir un plató més gran, per tenir un talent show amb un format internacional supertestejat que nosaltres no podem arribar de cap manera, perquè no podem pagar el cost que té un dels episodis. Si veiem que l'Operació Triunfo, que és una cadena pública, ha costat el que ha costat com a paquet a Televisió Espanyola, és que no m'hi puc imaginar les possibilitats nosaltres de fer un talent. Llavors, quan fem un talent, què fem? O Happy Day, que és un producte super digne i super de connexió, però que té un plató petit, amb un càsting limitat, i que els esforços s'han de fer de guió i de connexió perquè l'espectador li agradi aquest producte i puguis connectar, però teníem un futur amb un munt de reptes. Quan va néixer la televisió es va creure que era imprescindible que fos un servei públic. Era un servei públic i, per tant, que la televisió pública era un element imprescindible en les nostres vides i en la nostra realitat cultural i social de la majoria dels països europeus i de la majoria dels països del món que tenien un mínim de democràcia en el seu sistema polític. Ara, en aquests moments, el rol de la televisió pública, la raó de ser de la televisió pública continua sent la mateixa. El respecte per les minories, preservar la pluralitat, arriscar en determinats tipus de continguts, no pensar només en els anunciants que paguen la festa, sinó en els ciutadans que mereixen un millor contingut a través del que és el mitjà estrella, que és la televisió, o les diferents plataformes que van associades a la televisió. Per tant, evidentment ara és molt més difícil trobar el lloc de la televisió pública, però enmig d'aquest allau d'oferta de continguts audiovisuals, cada vegada és més imprescindible, continua sent imprescindible, el paper de la televisió pública en el futur.